Reset és la darrera proposta creativa de Contemporaneta, un grup d'artistes de la Barceloneta de diferents disciplines que va néixer ara fa 5 anys. Des de llavors preparen una exposició anual col·lectiva en què els artistes creen peces al voltant d'un tema comú que tingui a veure amb la realitat social o política. En aquesta edició les obres expressen el que ells entenen com els reinicis. Ens estan marejant molt i ens estan intentant guiar per diferents camins i tot això, i jo crec que el que hem de fer és mirar més dins de la nostra pròpia experiència i realment trobar el nostre camí individualment. L'escultura que jo he volgut fer és una mica això, no? Que estem amb el cap en la terra, els peus en el cel, que no sabem ben bé on està el davant i el darrere, que estem en un moment que el món està capgirat. La mostra es podrà veure al Centre Cívic Barceloneta fins al 4 de gener.